Un nou capítol que us oferim des dels esports de Ràdio Tordera, coincidint doncs amb aquest 75è aniversari del Club Patí Tordera, que celebra durant aquest 2021. Ja ho saben que el que fem nosaltres és recopilar històries, anècdotes i sobretot trajectòries que ha viscut l'entitat d'hoquei patins en el nostre municipi, que a la vegada doncs, també ho fem amb gent representativa, que ha escrit també moltes pàgines d'aquesta història esportiva. Avui, la persona que ens acompanya aquí en el set de càmeres de Ràdio Tordera és una persona que en algun mitjà de comunicació, molts anys, van titular-lo com ha fet de tot menys de jugador. Només li faltava posar-se els patins i crec que amb el nom a nivell no només tordarenc, sinó també català, el coneixen a moltes pistes, el coneixen a molts pavellons i el coneix moltíssima gent d'hoquei. És en Ramon Vinyoles, a qui tot seguit el saludem. Ramon, què tal? Benvingut. Bona tarda, gràcies. Com estàs? Molt bé, de moment. 75 anys del Club Patí Tordera, que celebrem aquest 2021. Són molts anys, eh? Sí, home, molts anys. I molts anys, jo sóc soci del Club Patí Tordera des del 64. Del 64. Sí, que fa un... I vaig ser soci del Tordera perquè el que em va posar... El que em va fer soci del Tordera quan vaig arribar a Tordera, que vaig venir a soldar la caixa, els ferros de la caixa, sí. En Josep Riera, en Pau Descansi, va ser el que em va fer soci del Club de Tordera. I no m'he borrat mai més, encara sóc soci del Club de Tordera. I he fet de tot, ja. De tot, jugador. Ho deia abans, has fet de tot menys de jugador. Ramon, la primera pregunta que li faig a tothom és què ha significat per tu el Club Patí Tordera? Pues per mi ha significat un hobby molt... molt important, m'ha donat molt mal de caps també, però gràcies a que la Maria també m'ha ajudat molt a seguir-ho, ho he pogut seguir molt, he disfrutat molt, he anat amb tots els campionats del Tordera de Catalunya i Espanya, que per això hi ha un medallero aquí, la Maria va fer el d'allò aquest i va... Encara el tenim guardat. Bé, anem a que la gent el vegi, ja per començar l'entrevista, ens acompanya. Com m'has dit que es deia? Com has dit que es deia? L'Espinete. Espinete, l'Espinete. I l'Espinete és espectacular. La gent suposo que des de casa ja ho pot veure, però va rodejat de medalles. Medalles, Ramon, de tot arreu. És el que en té més. A més que els seus patins, i té un pin just aquí al mig, que suposo, no sé si es deu veure, però just aquí al mig té un pin del 50è aniversari del club. Sí. Un pit que, deies tu, no tothom el té. No, per desgràcia no tothom el té. Però bueno, se'n varen fer molts, de fet, aquella vegada que se'n varen fer. I bueno, ha servit per anar... He seguit tots els, ja t'ho he dit, els campionats d'Espanya juvenils, infantils, inclús fent d'entrenador vam guanyar el campionat de júnior a Vendrell. Amb un equip també molt bo, vam quedar campions d'Espanya, que també porta la medalla, esclar. Clar, clar, no, per suposat, aquí hi ha totes les medalles de l'Espinete, amb el seu estic, amb els seus patins, vull dir que ho té absolutament tot. Ramon, mira, el que dèiem, no? Hem parlat del Club Patí Tordera, què ha significat per tu el Club Patí Tordera. Al llarg d'aquestes entrevistes hem anat parlant molt de la història, no? Hi ha moments claus importants de l'entitat, sobretot el moment de la divisió ascens a la divisió d'honor, com també després la consecució de la Copa Sers, però a mi el que, com a resum, no? Perquè al final tu ets una mica el que tanca aquest cercle de capítols que hem anat fent, a mi em dona la sensació que el Club Patí Tordera, per aconseguir els èxits que sempre ha aconseguit, al darrere hi ha una família de jugadors, una família, una unió, és molt important aquesta cohesió en el vestuari, no? Sí, quan ha estat l'ocasió de guanyar partits i que anés el Tordera molt bé, és perquè hi havia molt bon ambient, eren tots una colla d'amics i entrenaven dos cops a la setmana, només vull dir que no, tampoc no feien. Passa que ara ha canviat molt i ara si no s'entrena més no, ja no es corre tant. Però els èxits van ser perquè hi havia una colla de jugadors de Tordera, que tots eren de Tordera, i volien jugar a hockey, i per això es va anar apujant al Club Patí Tordera i varen sortir, gràcies a bons entrenadors també, i els pares que també varen col·laborar molt perquè pugessin tots. Sí, sí, no, no. Això... Si no, no hagués pujat tampoc. Això per suposat. Una de les altres coses que també comparteixen, no?, amb els jugadors que han vingut aquí, és el fet de que abans se sabia i s'instaurava molt el fet de patinar, de saber molt patinar, després et donaran el pal, et donaran l'estic, però primer de tot, per ser un bon jugador, has de saber patinar molt bé.
patinar molt bé, frenar, arrencar, girar, vull dir, enrere, endavant, és de patinar molt bé, si no, no pots jugar bé. Primer s'ha d'aprendre a patinar, passa que tothom vol la pilota i l'estic abans de patinar. Però bueno, aquesta és l'altra cosa que hi ha, no? Però bueno, jo crec que ha canviat molt també, eh? Jo em recordo aquell temps quan va pujar Divisió d'Honor, que aquí el diumenge a la tarda la pista estava plena de jugadors. De jugadors i del Divisió d'Honor també, eh? Que passaven la tarda aquí, nanos, la pista estava plena, eh? Cada diumenge, eh? Cada diumenge. I ara això s'ha acabat. Venen a fer els entrenos, se'n van a casa i s'ha acabat la història. Vull dir, ha canviat molt el sistema. I a més abans també vam poder viure això, no? Aquesta època gloriosa que tot plegat sí, d'aconseguir resultats. I que, passa tot, que passa tot arreu, quan un equip puja de baix a dalt, pues, hi ha l'eufòria d'haver pujat i potser vam estar 23 anys a Divisió d'Honor sense baixar. Passa que després, quan la gent ja no és tota de Tordera i tot això, ja costa molt tornar a fer un equip competitiu sense mèrits, diguéssim, de poder pagar la gent, perquè ara no hi ha diners, vull dir que no n'hi ha hagut mai, vaja. No, per mala sort, el nivell econòmic, la part econòmica és molt important, juntament amb l'esportiu, al final, si els jugadors no saben jugar, òbviament això no arriba, però la part econòmica també és molt important. I clar, a nivell de Tordera, el bo que ha tingut el municipi és que a nivell d'hoquei, amb el nom del club de Tordera, s'ha situat al mapa geogràficament al municipi, no al poble. Al municipi i s'ha... inclús a Europa, que al principi vam anar molt a Europa i em deien Tordera quants habitants hi ha, i quan els deies que en aquell moment hi havia 7.000 habitants, no podia ser, i on està? On està això? No se sabia ni on estava Tordera. Per tant, el hockey també s'ha donat a conèixer molt a tot el món, bé, a tota Europa i a Espanya, pel hockey, en principi. Sí. I més amb la... no? Després carrera de molts jugadors que han anat sortint, sí, que home, també després, hem pogut arribar a dalt. Han sortit molts internacionals també, vull dir que amb tot això també estan nombrant encara d'allà on han sortit, no? Que és de Tordera. Això és important, que recordin d'on venen, no? Exacte, i tant, molt, molt important és. Tu veies des de l'altre vessant, des de la part més de la banqueta, en alguns moments institucional, però sobretot de la part de la banqueta, de fet encara segueixes actualment com a delegat del primer equip de l'entitat. Clar, jo, ostres, suposo que cada època, ja ho has dit abans, que l'hoquei ha canviat molt, no? Però cada època deu tenir el seu, i a mi m'agradaria remuntar aquella part, no, de que s'aconsegués l'ascens a Divisió d'Honor i després la Copa Sers es va quedar segon en el primer any de la Divisió d'Honor. 13 partits sense perdre. Què tenien aquella gent? Remunto que ho vas poder veure a la pista, què feien? Tenien aquells moments que era la novetat, ningú coneixia el Tordera perquè era un equip que havia pujat, i hi havia dos jugadors molt joves que eren molt bons, que era el Tornell i en Garriga, i amb tres més de mica veteranos que van venir a Barcelona, pues, i un porter que també era molt bon porter, pues, vàrem fer un gran equip. Jo em recordo l'anècdota molt bona que havíem anat al Palau dels Deports d'Oviedo a jugar al partit, vam guanyar 3-6, i 4.000 persones, i quan vam sortir del camp, quan vam acabar el partit, tothom aplaudint el Tordera, eh? I ben guanyat, eh? O sigui, que havia perdut l'Oviedo, que tenia internacionals, eh, l'Oviedo, vull dir que tenia un jugador molt bon, molt bon. Doncs clar, el Tornei fotia la jugada i passava en Garriga patava amb la fotia dintre sempre. Aquí era, bueno, a totes maneres, vam poder disfrutar l'Enric només un any, perquè setmana, el pròxim any ja es va marxar l'Ideo. Sí, sí. Ja. Sí, sí, no, i a més, això, no? El fet de que tot plegat a nivell de joc, no? L'Eduard Tresserra s'ho comentava fa també uns dies, el fet aquest de dir, nosaltres l'autoestima no és que la tinguéssim molt alta o molt baixa, sinó que senzillament analitzàvem el nostre rival i dèiem, ostres, però és que aquest l'hem guanyat de tal, el campionat de tal, aquest els hem guanyat al campionat. Si els hem guanyat, ara també els podem tornar a guanyar. Sí, però costa més ara, eh? És més complicat. És més complicat i et diré per què, perquè en principi surten pocs jugadors. I jo crec que també pot ser perquè se li donen poques oportunitats al jovent, perquè tothom vol guanyar partits, i és clar, quan ets molt jove no tens la capacitat de... És de ser molt bo per poder introduir-te dintre l'equip. I llavors costa més. Aquell temps era més senzill poder, perquè no se jugava tant físicament, es jugava més a jugades, només defensaven en quadro, en rombo, i la pressió no es feia, i ara tothom fa pressió, i esclar, per sortir de la pressió és de patinar molt i molt bé i saber què ten sortir, perquè si no estàs perdut.
Ara, Ramon, la gent vol pujar molt ràpid. Té presses. Massa pressa. Massa pressa, però després què passa? Que quan tenen 15 o 16 anys i potser són bastant bons, quan han fet un any més o dos ja no són tan bons. Què vol dir? Perquè després ja hi ha jugadors de més categoria i costa molt ja... És de tenir... O sigui, jo crec que això és molt mentalment, s'ha d'estar molt ben preparat i quan jugues a hockey no penses, no has de pensar en res més, només en la pilota. Perquè si penses en alguna més, pensa que el jugador, el hockey és complicat, perquè has de pensar, i en poques dècimes de segon, has de pensar el que has de fer amb l'estic, tocar la bola i sense mirar-la per anar bé. I esclar, i ara hi ha molt pocs jugadors que sempre han d'anar... I una altra cosa, ara amb el casc que és obligatori ja en parlarem, com diran sí, els jugadors que no n'han portat mai. Un altre canvi important, el que viurà el hoquei a patins a partir d'ara. Ramon, sé que et faré una pregunta molt complicada ara, perquè has de seleccionar. Quin és per tu el millor record que tens dins del Club Patí Tordera? Allò que dius, no, aquest, Joan, el vull destacar, aquell és el, per mi, el més important que he viscut dins de l'entitat. Complicat, perquè en tinc molts. Deixaré dos o tres, va, vinga, Ramon. És complicat, perquè en tinc molts, home. No deixarem un. Una és quan se va pujar de primera, de primera nacional a la divisió d'honor, l'altra és quan se va quedar campions a la CER, quan vaig quedar campió, que jo portava el júnior a Vendrell, també vaig passar un gran moment. Vull dir, en tinc molts, moltes anècdotes, perquè amb tants anys en tens molts. Però bueno, no, i recordo molt bé també que, ja t'ho dic, poder-ho disfrutar, i encara que em digui, que molta gent diu que feia, quan estava de president, que fa molts anys que hi ets i deuen pagar molt bé, dic sí. Si no hagués estat de president, podria haver estrenat 4 o 5 cotxes més. Vull dir que això ja t'ho he dit. Sí. No, i més amb això, en un esport, a banda de que quan et poses en una junta directiva o quan saps que estàs dins del club, clar, hi ha molta responsabilitat, hi ha molta, no, i molta part... Penso que llavors, els jugadors, quan vaig ser el president, tots cobraven bastants diners. Vull dir, ara ningú cobra quasi, però jo tenia un pressupost de 150.000 euros. I estic parlant del 2005. I per fer quadrar números costa molt, eh? Imagina't, si abans amb 150.000 costava quadrar, ara ja no tenim la meitat. Ara més. Ara més. Sí, és molt complicat, eh? Uh-huh. I sempre que vols, bueno, ho fas això perquè t'agrada, perquè sí. Si no t'agrada ja val més que, no, que ni comencis, vaja. No pots per fer-ho. Jo als jugadors aquests dies no, els hi preguntava si eren premoniciosos, si tenien alguna mania. No sé si en Ramon Vinyoles, com a entrenador delegat, té alguna mania o fins i tot té algun ritual de partit, algun ritual d'entreno, intentes fer alguna cosa sempre similar? Ho ets no, o què? No, l'única cosa que faig sempre és controlar els jugadors contraris, quin número porten, i estar al cuidado de que si algun fa alguna imprudència, pues avisar l'àrbitre perquè la sancioni. Però tot el més no... I ara cada dia, vull dir... Els àrbits, jo crec que és molt complicat pitar, i ara últimament ja no els dic res. Sí que després de partit els dic que aquí heu fallat i això, i quasi tots em donen la raó que tinc raó. Però bueno, però després ja m'ho han fet, no? Fas d'informador, l'àrbitre de Ramon, abans de delegar també fa fins i tot d'informador. Sí, però i a més això que dius, i el que estic content és que puc anar a totes les pistes i tots els puestos que vagi, tothom me saluda molt bé i amb això ja em dono per satisfet. Vull dir que ja estic content per això. Molt bé, vinga, va, Ramon, les últimes tres preguntes. La primera és a nivell de parroquial, a nivell de pavelló. És una instal·lació que a tots els que ens agrada l'hoquei ens té robat el cor, sincerament. Si viu d'una manera especial l'hoquei aquí en el parroquial, ja sé que hi ha dues parts, la part gloriosa aquella que hem comentat, que la gent es posava als balcons i als murs i sí. Allò era una festassa, sí. Fins ara que hi ha partits del primer equip i els aficionats que venen poden viure d'una manera. Però es viu especial aquí l'hoquei, Ramon? Jo crec que es viu especial més temps enrere. Aquests moments és una mica complicat. Bé, ja es veu, tu que ho segueixes, ja ho veus bé. Encara que hi pugui venir gent en ve poca. Hi ha més esports, poder, però vull dir que ha canviat molt
I jo crec que aquell temps, com que tothom era fill de Tordera, que no vull dir que els de fora de venen i donen tot el que han de donar, això és evident, però ja no és el mateix. Perquè, per exemple, si tots són de Tordera, segueix una quantitat de gent, segueix aquesta gent. Ara, si hi ha de fora, diu, jo no conec a ningú, vaig veure el Tordera, molt bé. Però vull dir que per això ja t'ha d'agradar molt el hockey, perquè si no... Jo, per exemple, em veig tots els partits quasi de cada fi de setmana, vull dir, de petits fins a l'alt. Però clar, t'ha d'agradar el hockey. Sí. I al final, jo perquè m'agrada molt, i guita, estic a la pista, i tranquil, i ja està. I veiem partits. Ja em respons, ja m'has més o menys respost a la pregunta, però actualment com veus el Club Petit Tordera? Bueno, jo a la base veig que es treballa bastant bé, vull dir que pot... Però el que passa que, esclar, hi ha jugadors que quan penses que van bé, llavors jo, com que els veig tots, no sé quin, a vegades ni no els conec perquè són de fora. Però pregunto, i aquell jugador on s'ha de... Oh, ja ha marxat, l'altre ja ha marxat. Vull dir, esclar, hi ha molts canvis, hi ha molts interessos aquí, vull dir... És complicat, eh? És complicat perquè jo veure jugadors aquí que segueixin 4 o 5 anys, n'hi ha pocs. I llavors costa molt. Costa molt perquè és el que dius tu, que tothom vol arribar a dalt, el pare és un perill perquè tothom vol que sigui el millor, i és clar, i el hockey, si no jugues en conjunt, ja pot ser bo que perdràs sempre. Mira, Ramon, ja per acabar, l'última, aquesta, és la teva càmera, i a tota la gent que ha vingut doncs, els he dit que per acabar enviïn un missatge de felicitació per al 75 aniversari, un missatge que es pugui adreçar a l'afició, als socis, a la gent del municipi. Per tant, tu mateix, si vols aprofitar aquesta càmera amb tu, jo t'enfocaré ara i és teva per poder dir el que vulguis sobre això, si el 75è aniversari. Bueno, jo estic molt content de poder encara estar aquí amb el 75 aniversari. Que pugui veure molt més, que bueno, això és complicat perquè ja n'he fet un quants. Però jo la gent de Tordera que vinguin a veure el hockey, que és molt maco, disfruta molt i a la canalla s'ho passen molt bé. Visc el Club Petit Tordera, força i a reveure. Doncs amb les paraules de Ramon Vinyoles, expresident, delegat, entrenador, ha fet de tot, menys de jugador, amb l'Espinete aquí al mig i ben acompanyats en aquesta entrevista que m'ha fet molta il·lusió que també ho poguessis també compartir amb nosaltres. Com que ara es digui portés alguna cosa. Sí, no, has complert a la perfecció i la veritat que estic molt content que hagis pogut també compartir aquest vaja, homenatge, aquest símbol del club. I tant. Ramon, com sempre, en nom de la ràdio i jo personalment t'agraeixo també sempre la col·laboració, la implicació que has tingut sempre amb nosaltres i novament moltíssimes gràcies i per la teva part, per molts anys. Gràcies. Gràcies, maco.